A continuació, us presento els elements de Freestyle Libre 3 i com es pot posar en un pacient amb diabetis. El pack consta d'un petit sensor i prim que s'insereix a la part posterior del braç i unes instruccions. Per preparar la persona amb diabetis prepararem la part posterior del braç per aplicar el sensor. Renteu aquesta zona amb aigua i sabó normal. Assequeu la zona amb una tovalloleta neta. Netegeu la zona amb una tovalloleta amb alcohol i deixeu assecar l'aire, per facilitar que el sensor romangui a la pell i no es desprengui quan hagi acabat de preparar la part posterior del braç. Desenrosqueu el tap del sensor i deixeu-lo de banda. Col·loqueu l'aplicador del sensor sobre la part preparada de la part posterior del braç. Pressioneu fermament per aplicar el sensor a la pell. Assegureu-vos que el sensor està ben posat pressionant suaument el contorn per augmentar-ne l'adherència. El sensor ja està aplicat correctament. Només té l'opció de vinculació amb el mòbil, que té que tindre NFC i Bluetooth. Al cap de 14 dies, el sensor acaba la seva vida útil i cal retirar-lo. Tira de l'extrem de l'adhesiu i a continuació enlaira lentament de la pell en un sol moviment. Pots utilitzar un dissolvent d'adhesiu sanitari o un cotó xop amb oli de nadó al voltant del sensor. Així podràs retirar més fàcilment el sensor. Rebutgeu el sensor d'acord amb la normativa local.